El mèdium s'endinsa vers el mal amb els ulls closos. Viatja cap a l'última estança del que és lluminós, amb un rictus beat i un respir ocellívol. Lluita amb ell, mireu-lo, la faç se li deforma. Una veu surt enfora i torba els germans iniciats en el culte els qui venen amb peus de cera postissa, amb dures dents postisses, amb macabra perruca i amb fixos ulls de vidre. Ah, germà, sou Odette, Odette, que va morir fa 17 anys, malalta. Es mou lleugerament aquella claror groga, difusa i fluctuant. S'atura o s'inquieta en caprici sobtat i a voltes un silenci la veu interromp o el respir dels qui seuen. Es precipita aquí, es precipita innoble el vent de les paraules. Ara encenen els llums i alguns riuen nerviosos. En un racó hi ha el mèdium i els seus ulls són opacs, estranyament malsans. Saluda silenciós i lívid. Per on passa flota mortuori el trist perfum d'Odette. Un somriure no arrela en un desert amarg. El 1947, Joan Perucho debuta com a poeta en català amb Sota la sang, un llibre inspirat en les lectures juvenils del surrealisme i de la generació del 27 i pròxim a l'existencialisme que es practicava en els cercles de la revista Ariel. En els poemes de Perucho es respira una certa angoixa metafísica, un malestar atribuïble en part a l'ambient de la postguerra i en part també a la incertesa del seu futur personal. L'aurora per vosaltres, la que espera, la que sempre heu cregut que haurà de néixer. El següent llibre de Joan Perucho, Aurora per vosaltres, és el revers de Sota la sang. Representa una porta oberta a la reconciliació amb el món, un cant a l'esperança. Perucho se situa en el panorama de la poesia catalana d'aquells anys com una veu original. S'allunya tant dels corrents de la poesia postsimbolista com de les reivindicacions de la poesia social. Al costat de Carles Riba, participa en els congressos de poesia de Salamanca, el 1953, i de Santiago de Compostela, el 1954, on coincideix, entre d'altres, amb Tomàs Garcés, Joan Teixidor, Joan Fuster i els seus amics Antoni Vilanova i Antoni Comas. Realment, tot era una cosa insospitada. Paulatinament, Joan Perucho s'allunya de la musicalitat del vers. La seva poesia es fa cada vegada més prosaica. Diana i la mar morta és un originalíssim llibre de proses poètiques, on alterna records d'infància i adolescència, la vocació de la Barcelona dels anys 30 i dels paisatges rurals que ha conegut fent de jutge a la Granadella i Banyoles i la recent coneixença de Joan Miró. També hi havia altres coses. Per exemple, el cadàver d'un insecte retornava fàcilment a la vida si hom el colgava sota l'arena del sol. I també altres misteris. Ara sentim una infinita misericòrdia. Entreu, però, si us plau, en el país de les meravelles. El país de les meravelles i El mèdium són llibres de versos amb un fort component narratiu. Joan Perucho adopta la identitat del cronista Ramon Muntaner o de Jacques l'Esbudellador i escriu relats amb la seva veu en primera persona. En aquest moment, Perucho es presenta a si mateix com un mèdium en contacte amb les forces tel·lúriques,
amb veus que provenen d'altres temps i d'altres àmbits. Vaig viure, només com a infant i adolescent, la postguerra poètica catalana. La dominava sobretot la figura de Riba, de la qual Perucho va ser deixeble destacat. No tan visible hi havia la figura de Foix. En el context dels poetes joves d'aquell moment, n'hi havia tres, Palau Fabra, Brossa i Perucho, que destacaven per una voluntat de connectar amb l'avantguarda, que això volia dir, en el cas de Catalunya, Salva Papasseit en un sentit, Foix en un altre. D'aquests tres, però, dos, molt distints entre si, Palau Fabra i Perucho, tenien en comú el mestatge de Carles Riba. I alhora, en el cas particular de Perucho, unes afinitats amb un món llunyà postsimbolista, del qual tanmateix es distingien netament, com també es distingia del context de la poesia realista que no va trigar gaire a sonar. S'ha endinsat pels passadissos d'ombra, tan estimats, i ha tocat els murs insomnes, vigilants i terribles. El pas decisiu cap a la narració es produeix el 1957, quan Joan Perucho publica la seva primera novel·la, Llibre de cavalleries. Es tracta d'un llibre d'aventures inspirat en les cròniques medievals, en la novel·la i el cinema d'espies i en les històries de viatges en el temps. La seva prosa és una prosa evanescent i poètica que busca suggerir més que explicar. Un llangardaix mossega el jove Tomàs Safont davant el Palau dels Papes d'Avinyó. A partir d'aquest incident, Safont viu una doble vida. Per una banda, continua sent un home del seu temps, acostumat a tota mena de comoditats. Per l'altra, es converteix en un cavaller al servei de la corona aragonesa, amb una missió perillosa: aconseguir l'aigua de foc, el petroli. Un perill misteriós, i fins i tot gosaria dir sobrenatural, si les meves conviccions científiques no em llevessin la possibilitat d'usar aquest adjectiu. El 1960, Perucho publica una segona novel·la, Les històries naturals. El protagonista, un naturalista de nom Antoni de Montpalau, és partidari de la raó enfront del misteri i de la poesia. Però a partir d'un determinat moment comença a ser testimoni d'aparicions injustificables. Un brau diabòlic, un ocell de cant inaudible, bolets i animals monstruosos. Després d'aquesta aventura, Montpalau abandonarà el seu racionalisme i obrirà els ulls a una altra realitat. Les històries naturals és una lliçó de talent narratiu. Perucho combina fets històrics i d'altres purament inventats amb erudició i humor. El ritme és trepidant, la sensibilitat molt fina. Des del primer moment, les històries naturals apareix com una renovació radical en la narrativa catalana de postguerra. Jo vaig conèixer Joan Perucho a començaments dels anys 60, inicialment, sobretot com a narrador. Em va cridar l'atenció una ressenya publicada al setmanari Destino de les històries naturals, on es destacava la frase «Els dos cavallers es passejaven entre les fanerògames». Això de les fanerògames em va semblar una gran troballa expressiva, com també em va interessar molt el tema vampíric de l'obra. Les dues novel·les, històries naturals i Llibre de cavalleries, tenien molt poc a veure amb la narrativa coetània, llevat de l'escrivia Galícia Cunqueiro. Després sabria que també una mica amb Calvino i molt llunyanament amb algun aspecte de Borges. Tenien una imaginació brillantíssima, fulgurant, que no ha perdut mai Perucho.